La Mari Castanya. Que qui és? Chiquito pero matón, que diuen en castellà. ¿Comor? El mosquit. Ese es el depredador més mortífer. El genocida de la història. El mosquit. Les femelles dels mosquits del gènere Anopheles transmeten la malària o el paludisme i les del gènere Aedes transmeten febre groga, virus Zika, febre de chikungunya i el dengue. I són les que han matat a quasi la meitat de la humanitat. Hi ha molta maldat en este món. En el transcurs de la història, els mals provocats per estos minúsculs insectes han determinat l'esdevenir dels imperis i nacions, paralitzant activitats econòmiques i decidint el resultat de guerres decisives. Exemples? Des de la malària, que va detindre a les portes de l'antiga Roma, la de l'imperi romà, a Aníbal i Àtila, a les guerres mundials. Durant la Primera Guerra Mundial, la malària immobilitzà els exèrcits durant 3 anys a Macedònia. I en la Segona Guerra Mundial, el general Douglas MacArthur va dir: serà una guerra llarga si per cada divisió que enviem a lluitar contra l'enemic apareix una segona divisió en l'hospital amb malària. Però la pregunta que ens fem és: en quin moment de la història l'ésser humà va ser marcat per les epidèmies que transmeten els mosquits? I ahí és quan fem un gran salt en el temps cap al neolític. La dieta dels homes i les dones de les cavernes anava en funció de la temporada i la proximitat. Com ara, que volem que tot siga de temporada i proximitat. Estos eren rigorosos. Casaven, pescaven i recolectaven fruits, arrels, herbes i tubercles que tenien a l'abast. Eren nòmades. Es movien en grups xicotets i segons els dictava la natura. I van anar desenvolupant eines, estris per a caçar, observant els cicles del creixement dels vegetals. I a poc, i en este punt, podem parlar ja de la revolució neolítica, quan es va produir la primera transformació radical de la forma de vida de la humanitat. Passant de ser nòmada a sedentari. I de tindre una economia recolectora, o sigui, que caçaven, pescaven i recolectaven, a productora, amb agricultura i ramaderia. En aquell moment, quan ja estava en marxa l'agricultura i la ramaderia, es desenvoluparen els primers nuclis de població estables i es van començar a construir estructures que permetien la vida en comunitat. A veure, la necessitat d'aigua, tant per a la població com per als conreus i els animals, feia imprescindible que els assentaments estigueren prop de l'aigua, que, atenció, també és el lloc idoni per a la proliferació de mosquits. Els mosquits! Sí! Eixos, els majors genocides de la història. És que els mosquits ponen els ous en l'aigua fins que apleguen a l'etapa d'adults. Quan ja volen i es converteixen en el nostre martiri, necessiten el medi aquàtic. I excepte el mar i les zones on el corrent dels rius és més fort, s'adapten a qualsevol massa d'aigua. Quan els humans començaren a aplicar la seva vida a un lloc, ja no podien abandonar-lo fàcilment. Vamos, és que no podien abandonar-lo mai més, ni en cas d'una epidèmia. A més, que viure junts, en moltes ocasions amuntegats, facilitava que es propagaren els contagis d'aquestes malalties, amb moltes possibilitats que tot l'assentament caiguera per culpa de la malaltia. I si tenien contacte amb altres comunitats per a comerciar, també hi havia perill d'estendre-la. No me puc creure. Vinga ja. I s'havia afegit la vida en comú amb animals domesticats i, per tant, la zoonosi. Les malalties zoonòtiques són aquelles que es transmeten de forma natural entre els animals i les persones. I en aquells moments, els animals vivien a les persones, el ramat vivia fins i tot en la mateixa casa. Així que les malalties infeccioses podien convertir-se fins i tot en epidèmies. I estes, en pandèmies. Ai, mare de Déu, mare de Déu! Està tot molt mal. És curiós, no? I aquelles coses que ens han fet evolucionar, prosperar, créixer com a espècie i allargar l'esperança de vida han servit també de brou de cultiu d'uns insectes com els mosquits, de virus i bacteris que ens fan més mal que les tronades. Poca broma.